Entrenament autogen de Schultz. En aquesta pràctica t'acompanyaré en procés de relaxació, pensant en paraules relaxants referides al cos. D'entrada, adopta una postura còmoda. Si estàs assegut, asseguda, doncs una cadira o una butaca, col·loca els peus a terra, plans, tanca els ulls. Si prefereixes estirar-te, acomoda't. Permet que els ulls es vagin tancant i fes un parell de respiracions profundes, omplint l'abdomen, omplint el pit, expulsant l'aire lentament, al teu ritme. Aprofitant aquesta respiració per prendre consciència de la postura i observar si és la més còmoda possible o si has de modificar-la. Molt bé. Si ho desitges, pots imaginar que et trobes descansant a un lloc que sigui especial per tu. Pot ser el teu llit, pot ser un lloc a la natura, una platja. Tant se val, tot està bé. Un espai, un lloc que per a tu sigui relaxant, sigui confortable. I simplement pensa en les paraules següents. Els meus braços i les meves cames són molt pesats. Pesen molt. Els meus braços i les meves cames pesen molt. No és necessari aconseguir cap efecte. Braços i cames pesen molt. Braços i cames pesen molt. La tensió es va esvaint. Braços i cames cada cop més i més pesats. I et vas submergint en un estat distant de plaer en relaxació. Sense res a fer. Senzillament permet que les paraules es repeteixin un cop i un altre, com si fos un eco llunyà. Els braços i les cames pesen molt. No hi ha res que hagis de fer. Permet que la tensió es vagi esvaint. Permet que els músculs es vagin afluixant, relaxant-se. Deixes anar els problemes i les preocupacions. I et sents en calma. Tot el teu cos està molt i molt pesat. Les paraules es van repetint a la teva ment. Els braços i les cames són molt pesats, pesen molt. Els braços i les cames són molt pesats.
com si fossis capaç de sentir la força de la gravetat, tirant dels braços i les cames cap a la terra. Com si un imant estigués tirant de la tensió, estirant de la tensió cap enfora. I ara permets que les paraules de la teva ment variïn. I les paraules són: els meus braços i les meves cames es troben calents i pesats. I deixes que les paraules es vagin repetint a la teva ment. Els meus braços i les meves cames són calents i pesats. Et trobes confortablement relaxat, relaxada. Les tensions es van esvaint. La calor va esvaint la tensió. Els meus braços i les meves cames són calents i pesats. Com si pel teu cos fluís una aigua tèbia. I les sensacions de tensió es van esvaint. El meu cos es troba calent. Sento la calidesa al meu cos. I les paraules es van repetint a la teva ment. Sento la calidesa al meu cos. I vas deixant anar les preocupacions. Permets que el teu ésser se submergeixi en aquesta sensació de calidesa, en aquesta sensació de pes. I pots pensar: el meu cor batega rítmicament, tranquil·lament. El meu cor batega rítmicament, tranquil·lament. I mentrestant el teu cos es va submergint més profundament en aquesta confortable sensació. Lluny de preocupacions. El meu cor batiga rítmicament, tranquil·lament. Les paraules es repeteixen a la teva ment. Tranquil·lament. Rítmicament. I la tensió es va esvaint, va desapareixent. Allunyant-se de tu amb cada nova respiració. Sense res a fer. Tranquil·lament, rítmicament. I ara dirigeixes la teva atenció a la zona que hi ha sobre el melic. Aquella zona on pots sentir la calidesa i el benestar després de veure alguna cosa calenta. I penses:
el meu abdomen. Sento l'abdomen càlid i relaxat. Sento l'abdomen càlid i relaxat. Com si des d'aquesta zona emergissin rajos del sol. Rajos de sol que escalfen el teu ventre, el teu abdomen. Escalfant i relaxant el teu interior. Càlids rajos de sol al teu abdomen. Uns càlids rajos de sol que van esvaint, que van desfent totes les tensions. I et deixes anar en un estat de relaxació més i més profund. Lluny de les preocupacions. Imagina aquests càlids rajos de sol que emergeixen del teu abdomen. El teu abdomen càlid i relaxat. Abdomen càlid i relaxat i vas repetint un eco al teu interior. Abdomen càlid i relaxat. La calor es va expandint per tot el teu cos i et va relaxant. Més i més calidesa a cada nova respiració. I et relaxes més i més profundament, et deixes anar més i més profundament. Gaudint d'aquesta calma. Gaudeixes d'aquesta agradable calidesa, d'aquesta calma profunda, d'aquesta sensació de calidesa i de pes de tot el cos. Senzillament gaudeixes d'aquestes sensacions. I et centres ara en el teu front. Dirigeixes la teva atenció al teu front. I penses, vas repetint interiorment aquestes paraules. La meva ment està fresca. Sento fresca la meva ment. I des de la ment vas sortint cap al front, cap a la part més física. I sents el front fresc. Com si algú hi hagués col·locat un drap amb aigua freda, un drap humit amb aigua freda. El meu front està fresc i relaxat. Lluny de les preocupacions. I et repeteixes. El meu front està fresc i relaxat. El front fresc i relaxat. I mica en mica vas deixant de banda tot allò en què t'has anat centrant. Senzillament
et deixes anar. I comences a moure lentament, suaument, els dits dels peus, els dits de les mans, el movent, les cames, els braços. Et fregues la cara amb les mans. I lentament vas obrint els ulls. Fas una respiració profunda i estires el teu cos. L'estires sent conscient d'aquest estat. T'agraeixes aquest regal que t'has fet, t'agraeixes aquest moment per tu. I segueixes estirant, recol·locant-te, tornant al moment present. I hem acabat la pràctica. T'ha parlat Ramon Guàrdia d'Espai Hipnòtic. Recorda que, si ho desitges, pots compartir la pràctica amb qui puguem ajudar amb ella. Pots repetir-la tants cops com vulguis. Pots comentar-la, pots preguntar o pots seguir per les xarxes per mantenir-te actualitzada amb noves pràctiques. Fins ben aviat.